Hola, com esteu? Us donem la benvinguda novament al nostre espai de recerca bíblica en el que intentem buscar respostes a temes que ens presenten dificultats de comprensió. En aquesta sèrie de programes del que la Bíblia ens diu, estem analitzant la mort i la nostra esperança futura. I ho fem amb l'ajuda d'en Joan Carles Penyalbert, llicenciat en Teologia i pastor de l'Església Adventista de Tarragona i Rodalies, que ens està orientant amb el seu coneixement. Què tal, Joan Carles? Hola de nou, Jordi, i a tots els radioients que ens segueixen. Benvingut una altra vegada. I seguim tenint l'ajut de l'Edgar Pérez amb el control de so i l'escalf de tots vosaltres, que ens seguiu i ens feu arribar els vostres comentaris. Gràcies a tots i benvinguts també. Dèiem el dia passat que davant del desenvolupament d'un projecte ens veiem amb la necessitat d'avaluar la marxa i els resultats dels que estem realitzant, més que res per poder millorar. Tots hem sentit parlar del judici final, però de debò existeix aquesta avaluació divina? En què consisteix? I quan es realitzarà? Anem a esbrinar quelcom d'això. I comencem amb una afirmació de l'apòstol Pau vers l'avaluació final, el judici diví. Anem a compartir aquesta cita de que es troba en la segona epístola de Corintis, capítol 5 i verset 10. Diu així: perquè cal que tots nosaltres ens presentem tal com som davant del tribunal de Crist, per tal de que cadascú rebi el que li pertoqui segons el que hagi fet de bo o de menys bo, mentre era al cos. Si hi ha alguna cosa sobre allò que a les Escritures és clara, és la realitat del judici. Déu jutjarà el món. Els versets tant de l'Antic Testament com del Nou Testament són múltiples i sense ambigüitats. La justícia, tan insuficient aquí i ara, algun dia arribarà. I aquesta avaluació o judici final ens diu la Bíblia que es realitzarà amb les tres fases principals: el judici previ a l'adveniment de Jesús, el judici durant el mil·lenni i el judici executiu. I aquest procés acaba amb la vindicació dels justos i la segona mort dels injustos. Per a molta gent la idea de judici final vol dir condemnació, però és necessàriament així? Pues no necessàriament, perquè com ens narra i ens revella la paraula de Déu, el judici de Déu sobretot té un propòsit primari, que és defensar el caràcter de Déu, però també comporta la defensa dels que hem acceptat a Jesucrist com el nostre defensor personal i salvador personal. Els que hem reconegut que som pecadors, que tenim un problema amb el pecat i la seva conseqüència, que és la mort, que és tot el que hem estat estudiant al llarg d'aquest trimestre, les conseqüències del pecat i la mort, i que Déu té una solució amb nosaltres i aquesta solució es troba al judici. Per què? Perquè el mateix que ens jutjarà, que és Crist, ell ha donat la vida per nosaltres i els que acceptem aquesta vida del just, ell cobreix els nostres pecats, els defensa i ens dona garantia de vida eterna. Llavors, millors notícies que aquestes no les podem trobar. És veritat que quan un li toca anar a un judici, sempre podem pensar en els judicis d'aquesta terra que un va més tranquil si tu vas a defensar els teus drets, perquè d'alguna manera has sigut vilipendiat, ofès o maltractat i vas a defensar la teva justícia, no?, davant de l'agressor. Però i si és al revés? Com és en el cas de la humanitat sencera, que hem agredit el nostre creador i la seva llei? Què passa llavors? De quina manera nosaltres veiem o ens apropem a lo que és a l'escenari del judici diví? Si ens hem humiliat, si hem reconegut que som culpables, però que tenim i acceptem el millor de tots els advocats que ens pot oferir a l'univers, llavors anirem tranquils, perquè sabem que ja tenim guanyat aquest judici. Per tant, amb aquest judici final, aquest judici diví, hi han uns que estan condemnats i uns altres que estan salvats. Hi han dos parts, sí, efectivament. Com ens va presentar Jesús els conceptes de condemnació i vindicació amb aquest judici final? Sí, un dels passatges més conegut i que més clarament ens parla de com seria una il·lustració de com serà aquest judici, el trobem en l'Evangeli de Mateu, capítol 25, del 31 al 46. I ve a dir el següent: quan el fill de l'home vingui en la seva glòria acompanyat dels seus àngels, s'assegurà el seu tron gloriós i tots els pobles seran aplegats davant seu. Llavors, destriarà els uns dels altres, igual que el pastor destria les ovelles dels cabrits i posarà les ovelles a la seva dreta i els cabrits a l'esquerra. Aleshores, el rei dirà als de la dreta: veniu, beneïts del meu pare, heredeu el regne preparat per vosaltres des de la creació del món.
Que bonic, no?, aquesta expressió. El regne ja està preparat per tots nosaltres. Hi ha hagut un inconvenient per disfrutar del regne. Ha sigut l'entrada al pecat, primerament en el regne celestial i després a la terra. Però hi ha una solució. I és aquest mateix, dèiem, el Corder de Déu, que ell posa la seva vida al nostre servei per poder pagar, per poder rescatar les nostres vides de la condena del pecat. Sí, perquè, com dèiem en uns altres programes, la mort és la conseqüència de l'allunyament o de la desobediència dels codis de conducta que Déu proposa a tot l'univers. I quan ens allunyem d'aquests codis de conducta, quan ens allunyem de la font de la vida, evidentment tenim la mort. Clar. Per tant, estem tots condemnats perquè ens hem allunyat de la font de la vida, ens hem allunyat de Déu. Així és. I Jesús el que fa és rescatar-nos, o sigui, tornar-nos on estàvem, posant la seva vida de penyora. De dir, no, jo faig càrrec d'aquesta gent. I ens torna a donar de cop la primera oferta, que és viure en plenitud de vida sense problema de conseqüències del pecat, com si mai hagueren pecat. Clar, això, a l'evangeli que tenim, cristià, és meravellós, perquè no hi ha res que s'assembli. Uh-huh. Continua dient, una mica més endavant, aleshores el rei dirà als de la dreta, veniu beneïts del meu pare, heredeu el regne preparat per vosaltres des de la creació del món, perquè vaig tenir fam i em vau donar de menjar, vaig tenir set i em vau donar de beure, era foraster i em vau acollir, estava nu i em vau vestir, estava malalt i em vau visitar, i estava empresonat i em vau venir a veure'm. És estrany, es diuen, bueno, i quan va succeir totes aquestes coses? I és quan li respon, no, quan vau fer amb un d'aquests germans necessitats petits, m'ho vau fer a mi. Això és l'essència de l'evangeli cristià, és aquest. És que tot el bé que puguem fer a qualsevol persona necessitada del nostre entorn, el nostre Senyor Jesucrist ho rep com un bé que li fem personalment amb ell. Fins aquí arriba la seva empatia amb nosaltres. És meravellós quan un pensa en aquestes coses, que aquell que no es va atacar mai de cap pecat perquè va ser just i pur fins a les últimes conseqüències, ell s'apropa tant a nosaltres, empatitza tant en les nostres debilitats, les nostres flaqueses humanes, que ell pateix amb nosaltres i ell rep la bonança cada vegada que un fill o una filla de Déu actua en harmonia amb la llei que defensa la vida, no? És meravellós el missatge. Sí, sí, no? Estava pensant que quan nosaltres pensem en el judici, sempre pensem en les conseqüències dolentes. Sí, sí. I quan es diuen el judici final, o sigui, Déu ens demanarà comptes i ja vinga, tots els dolents, a l'infern, allà, i no és tan així. No. Aquesta idea de Déu és una mica equivocada. Sí, a més, és interessant que en Joan 5, fins i tot en aquest capítol del 22 al 29, surt la idea de que és el mateix fill de Déu, Jesucrist, el que prendrà el control del judici. El mateix que és el nostre advocat defensor jutjant-nos. És molt interessant, perquè això no s'ha donat en cap altre judici que coneguem, no? Que el mateix jutge sigui el defensor. Clar, aquí tindrem de fiscal, i ja tenim a dia d'avui, a l'enemic, a l'impostor, el que sempre ha estat atacant a Déu i als seus fills. I això continuarà fins que s'acabi el judici. Aquest és el que ens acusa dia i nit. Va començar en el regne celestial i ara estan aquí a la terra acusant a nosaltres. Poder la conclusió que podríem treure d'aquest aspecte és que cadascú de nosaltres som moralment responsables del nostre propi destí. És a dir, que si al final del judici es fa una avaluació de la nostra vida i surt positiva, donem gràcies a Déu per Jesús que va morir per nosaltres. Però si surt negativa, els responsables som nosaltres que no hem volgut acollir-nos en aquest pla de salvació diví. Sí, sí, una defensa que és gratuïta, perquè a més no podem oblidar que aquest evangeli, aquest judici, nosaltres som salvats de la condena del pecat de manera gratuïta. La gràcia divina ens parla d'això. Som justificats a través de la fe amb el que Crist ha fet, està fent i farà per nosaltres, per esborrar tots els nostres pecats i les seves conseqüències. Però, a més, encara que el judici i la paraula de Déu ens diu que som jutjats per les obres que fem, perquè són la evidència de què? De que hem acceptat o hem rebutjat el que és el sacrifici de Crist. Per això som jutjats per les obres. Aquestes obres impliquen un canvi de vida, un canvi de propòsits, d'objectius. És l'acceptació de la llei moral de Déu
o el rebuig d'aquesta llei de vida. Això vol dir que ara mateix és un bon moment per plantejar-nos si per cas no seria bo analitzar les nostres vides abans de l'avaluació final, per anar rectificant i endreçant tot allò que ens permeti passar aquesta avaluació final. Sí, sobretot... Sí, perquè si no, després serà massa tard. Clar. És una miqueta buscar la coherència del que diem que, amb què creiem. Abans has comentat una miqueta aquestes tres fases del judici diví. La fase preadveniment, abans de la segona vinguda de Crist, perquè ell quan ve ja fa aquesta tria, aquesta selecció. Aquestos m'han acceptat, aquestos m'han rebutjat. Abans té que haver un judici d'investigació perquè ell faci aquesta separació d'uns altres. Que en definitiva som nosaltres mateixos que ens alineem on volem estar. No és una tria d'ells, sinó som nosaltres que lliurement estem triant si l'acceptem o no acceptem el seu pla de salvació i de vida eterna. A veure, envers aquest judici has dit que hi ha una espècie d'avaluació, de tria prèvia a la segona vinguda de Jesús. I havíem parlat en alguna ocasió que aquest judici té tres etapes, tres aspectes. Un seria l'investigatiu, un altre el comprovatiu i un altre l'executiu, per dir-ho així. Sí. Explica'ns una mica més com va això. L'investigador és com quan s'ha comès un crimen, no? Nosaltres estem molt familiaritzats amb tota la fase investigadora del cos de policia, del jutge, dels investigadors que van a captar que tota la informació, totes les pistes per poder començar un judici amb garanties, amb tota la informació prèvia. Aquesta informació en el judici diví on és? En els registres dels llibres que es tenen en el cel de totes les coses bones o dolentes que fem aquí a la Terra. És a dir, que qualsevol cosa que fem queda registrada, queda gravada, diguem. Correcte. Com si Déu tingués una càmera de vigilància damunt nostre i diu, t'has portat bé o t'has portat malament? Has escollit bé o has escollit malament? Tot queda registrat. Tot el que fem, tot el que pensem, perquè ell va més enllà de l'ull humà. Ell pot arribar a mirar les intencions de les nostres actuacions, el que hi ha dintre del cor. Nosaltres solament podem veure el que hi ha fora, el que fem i no fem, però moltes vegades nosaltres no tenim el poder d'entrar a què ens motiva a fer o no fer. Déu no té aquestes limitacions. I això ens dona les més grans garanties de que la seva justícia abarca una puresa, una plenitud que no pot agafar la justícia humana mai. No podem arribar mai a aquest nivell de justícia. Llavors hi ha diversos passatges en l'Antic Nou Testament que parlen una mica d'aquest judici investigador previ a la segona vinguda de Crist. Un d'ells el trobem al llibre de Daniel, capítol 7, del 9 al 14, i mira com diu en aquest sentit. És una visió que té el profeta Daniel. Vaig seguir mirant fins que es van instal·lar uns trons i un venerable ancià s'hi va asseure. El seu vestit era blanc com la neu i la seva cabellera era com la llana pura i el seu tron una flama de foc i les rodes un foc ardent. Un riu de foc brotava i fluïa del seu davant. Milers de milers el servien, miriades de miriades estaven davant d'ell i el tribunal s'assegué i els llibres foren oberts. Aquí tenim clarament, ningú pot tenir cap dubte que aquest escenari és l'escenari d'un judici que està començant. Molt bé, el judici previ. Quan anem a Apocalipsis, ens trobem també dos passatges, sobretot, que recalquen molt aquesta idea. I què es farà en aquest judici previ a la segona vinguda de Crist? El primer el trobem en Apocalipsis 11, versets 18 i 19, i diu lo següent. Les nacions estaven furioses, però ha arribat el teu furor i el moment de jutjar els morts, de recompensar els teus servents, els profetes, el poble sant i els que veneren el teu nom, tants petits com grans, i de destruir els qui destrueixen la terra. Hi ha un clamor a la terra de la injustícia que tots podem veure aquests mons, però arriba un moment que s'ha acabat la injustícia. Ara ve qui té el poder de jutjar i jutjar de debò. Continua dient el verset 19. I el santuari de Déu, que hi ha al cel, es va obrir i es va veure l'arca de l'aliança dins del santuari. Mentre esclataven llampecs i retrunys de trons, un fort terratrèmol i una gran pedregada. És interessant perquè té Joan la visió del santuari que s'obre i està entrant en el lloc més sant de tots, on està la llei de Déu dintre de l'arca del testimoni.
Que meravellós. També s'està apropant a aquesta escena del judici en què, òbviament, la llei moral per la que serem jutjats tots és la llei de Déu, la llei de l'amor etern, que d'alguna manera s'ha resumit o s'ha donat a conèixer a través dels 10 manaments que tots coneixem. Això vol dir que si tots els éssers humans serem juzgats, hauríem de ser juzgats abans de les nostres respectives resurreccions, perquè amb aquestes resurreccions ja rebrem la recompensa final. Els que mereixin una vida, la vida, i els que mereixin la mort, la mort. Així que aquest judici al que t'està referint, investigador, és el que determinarà els que passen i els que no passen. Així és. De fet, la paraula de Déu, sobretot a 1 Tessalonicens, capítol 4, i del 15 al 18, ens parla precisament d'aquest moment en què Jesucrist ve a buscar el poble sant, comença ressuscitant aquells que s'han anat al descans, a la mort, amb la fe i l'esperança de les seves promeses, ressuscita aquest grup, els que queden vius dels sants, del poble fidel a Déu, se'ls emporta tots junts, anellant al cel, i en aquest moment compleix la promesa que els hi va donar ja Joan XIV. Jo marxo, us vaig a preparar en lloc a vosaltres, al regne del meu pare, i tornaré a buscar-vos, perquè puguem estar junts. En aquest moment és quan comença la segona etapa del judici amb el poble sant, que ell ha vingut a rescatar d'aquí de la terra, i aquest judici es donarà a terme al cel, i és el famós judici del mil·lenni. Aquest temps, que alguns discuteixen si és un temps literal de 1.000 anys o no, a mi tant se me'n dona, perquè si el Senyor ja em dona la vida eterna, 1.000 anys és com un dia per mi, perquè això del temps mesurat en anys té sentit per vides com les nostres, que són molt temporals, molt fal·libles en aquest món, però un cop recuperat la vida eterna, no té cap sentit, no?, discutir per aquests temes. Sí, a més, el concepte de temps, tal com el coneixem ara, està subjecte a 24 hores, que és el temps que la Terra dona volta sobre si mateixa, i un any, que és el que dona volta al Sol, però en un altre planeta no seria el mateix temps. Clar. I si sortim del sistema solar, llavors ja aquest temps desapareix, ja no és el mateix. És així. De totes maneres, hi ha un detall important que em sembla que estaria bé que ens expliquessis: la comprovació del judici diví. Perquè, clar, imagina't que ara nosaltres som portats al cel per Jesús i diem, oh, mira, estupendo, ens hem salvat, tu. Però diu, ui, i fulanet on està? Clar. I menganet on està? I llavors anem a dir-li i diem, escolta'm, que fulano era bona persona, que mengano, o fulaneta, o menganeta. I llavors Déu ens dirà, doncs mira, això és per això, per això, per això. I serem com una espècie d'auditors del judici diví. Així és. El propòsit precisament que té aquesta segona fase del judici diví és, d'alguna manera, anul·lar tota possibilitat de dubte envers la justícia de Déu. Que mai més pugui haver algú que tingui dubtes o desconfiança envers la justícia perfecta de Déu. Clar, quan nosaltres serem en aquest temps asseguts com a part d'aquest tribunal i de la revisió del judici diví, tindrem les evidències de que tot aquell conegut podrà ser un familiar, un amic, i veurem que si no estan allà és perquè ell voluntàriament, lliurement, no ha volgut acceptar aquesta salvació. Clar, això que ens aportarà, sobretot, pau, no? Nosaltres tenim que respectar, ens agradi o no, sempre la llibertat dels que tenim en el costat. No hi ha un altre. A l'amor, dèiem fa uns dies, no pot existir si no hi ha lliure albir, la decisió. Sí, sí, de poder decidir en qui vull viure, en qui no vull viure, i en quina ètica o en quines normes morals vull existir, no?, en el món. Clar, en el cas de Déu, això està claríssim. Ell sempre ens ha donat llibertat des del primer moment, i solament l'impostor és el que li ha acusat de tot el contrari. A veure, hi ha una tercera part del judici que ens has esmentat abans, que és l'executiu. O sigui, ara ja estem al mil·lenni, tots plegats, allà comprovem que la justícia divina és justa, que les sentències són correctes, però clar, el que és dolent s'ha de netejar, s'ha d'acabar. O sigui, què passa aquí? Com ho fan? Com es desenvolupa tot aquest tema? Aquí
Pensa, fixa't, és interessant, quan veiem una miqueta i analitzem la història del cristianisme, vam passar una miqueta de l'edat mitjana en el que s'enfortia molt la tendència de pensar o de representar un Déu com un Déu que és un jutge sever, punitiu, que d'alguna manera tenia aquesta visió de recaure en la venjança dels malvats, no? Van representar un Déu que, des de luego, no era el Déu bíblic de la paraula de Déu. Però ens hem anat una miqueta a l'altre extrem. Quan parlem del cristianisme, estem parlant una miqueta de la majoria del pensament que, òbviament, no estan molt familiaritzats amb la paraula de Déu. I ara sembla que la idea més popular és, bueno, tenim un pare molt amorós, que és permissiu, ell entén que nosaltres som pecadors, ell cobrirà els nostres pecats sense demanar-nos ni penediment ni res de res, o sigui, això no és amor. L'amor veritable no excusa la maldat del fill. Al contrari, l'assenyala, l'instrueix, el disciplina per corregir, perquè ell sap, el pare i la mare saben que un fill que no està disciplinat, que no està educat en discernir lo bo de lo dolent, mai serà feliç a la seva vida. Ara, quan anem a la paraula de Déu, què trobem amb aquest judici executiu? Finalment, Déu sap molt bé, perquè ens ha creat, i nosaltres som productes del seu amor etern, que nosaltres no podem ser mai feliços apartats de la seva proposta moral de vida eterna. El que ha contaminat la seva vida d'odi, de la maldat, de les avarícies, de tots els pecats i de totes les taques de caràcter que fan d'aquesta vida cada vegada un món més insegur, més violent, més injust, mai poden ser feliços. Per molt malvats que siguin, el malvat, convivint amb el malvat, mai podrà fer feliç. Molt menys si li porta en un terreny en el que predominen unes normes amb les que ells no es veuen identificats ni de lluny. Llavors, la millor opció per a aquesta gent és deixar d'existir. Clar, i aquí, de quina manera? Bueno, la paraula de Déu ens parla molt del foc etern, de l'infern, alguna vegada ja havíem parlat d'això, no? Hi ha passatges que de manera clara ens indiquen quin és el final d'aquest altre grup en el que d'alguna manera caurà el judici executiu, no? Com seran castigats? En definitiva, fins i tot aquesta segona mort de la que ens parla la paraula de Déu és una segona mort misericordiosa, perquè el que no encaixa a la paraula de Déu és aquest infern etern de patiment per l'eternitat. Això sí que no encaixa amb la paraula de Déu. Però què és el que encaixa? Que aquell que està patint fruit de la injustícia i de l'odi que no el deixa viure i que no accepta el canviar aquest tarannà, pues portar-lo al descans, portar-lo a la inexistència, al final és la millor sortida, perquè allà no pateix ningú. Efectivament. Sí, no, home, a veure, jo m'imagino una persona que té un pensament determinat envers alguna ideologia determinada, li seria molt complicat estar vivint entre persones que tenen un altre pensament i una altra ideologia. I totalment confrontades amb la seva. Sí. Llavors, lo més convenient o lo més correcte serà que aquesta persona surti d'allà. Diu, no, jo aquí és que tinc que No sortir, encaixo. no encaixo, no No vull puc ser estar, no estic a feliç. gust, me'n vaig. Ahí està. I aquesta serà la decisió divina. Hi ha passatges molt clars a la Bíblia. Vaig a compartir tres que són breus i van molt al punt. El primer el trobem a Malaquies 4:1, que diu: «Ja ve aquell dia abrusador com el fornal. Tots els orgullosos, tots els obradors d'iniquitat seran com a la fullaraca. Aquell dia que ve els cremarà, diu el Senyor Totpoderós, fins que no en quedi ni l'arrel ni la branca». Està parlant d'una extinció total. La maldat té que ser destruïda. Apocalipsis 20, 14 i 15 afegeix: «Per l'últim, la mort i el sepulcre van ser llançats al llac de foc». El famós infern, que és el mateix que el llac de foc. Hi ha diferents maneres d'expressar aquest lloc o aquesta situació. I continua dient, el verset 15, «En això consisteix la segona mort, i si algú no es trobava registrat en el llibre de la vida, era llançat al llac de foc». Finalment, Apocalipsis 21, 8, en la mateixa direcció, ens dirà: «Però els covards, els incrèduls, els corruptes, els homicides, els fornicadors, els maledicents, els idòlatres i per tots els falsaris, la seva part serà el llac de foc, que és la segona mort». A l'infern, el llac de foc és deixar d'existir, definitivament.
I en aquí troben, les dues parts troben pau, perquè qui pot imaginar-se que el poble de Déu sigui feliç per l'eternitat veient el patiment dels malvats? En quina ment entra això? En la meva no pot entrar. No, evidentment. Els que siguin... A veure, els que gaudeixin d'aquesta vida eterna i de la felicitat i la pau no podrien tindre pau si veuen un llac allà de foc on hi ha gent que està patint constantment, indefinidament i eternament. Ahí està. L'univers sencer té que tornar a la perfecció original. I aquesta perfecció i aquest ambient en pau, amb tot l'esplendor del Creador, solament es pot viure si tot el que genera patiment, dolor, injustícia, té que ser estirpat de l'univers. I aquest serà la seva fi. Aquest és el propòsit de Déu. Bé, per tant, la idea de que Déu obre la mà al final i salva tothom no està ajustada al que la Bíblia ens presenta. Més aviat és la justícia divina la que determinarà qui passa i qui no passa. Sí, així és. Qui l'acceptem i qui no accepta la seva voluntat. Estic pensant que la participació d'aquelles persones que siguin salvades, dels fidels, dels sants, el judici durant el mil·lenni, els consolarà pel que fa als seus éssers estimats que al final es perdran. Aquells, com deies tu, aquells amics, aquells coneguts, aquells que diuen, home, com pot ser que fulano no estigui aquí? Doncs llavors sí que comprovarà i dirà, pues sí, no pot ser que estigui aquí perquè la seva decisió va ser aquesta, no està. Sí, sí, acceptarem de bon grau lo que ha triat cadascú, no? Uh-huh. És així. Doncs ha estat una xerrada interessant perquè aquest és un concepte que no tothom té clar, això del judici final. Inclús hi ha gent que diu, no, aquí ni judici ni res. Hi ha una promesa que queda pendent de Déu, no?, que analitzarem segurament el proper dia. És la promesa de que ell farà totes les coses noves. Les té que recrear per què? Perquè han sigut malmeses per l'entrada del pecat. Les nostres relacions, no solament entre éssers humans, tota la creació, tota la natura, està patint les conseqüències del nostre pecat. De viure saltant-nos les normes de l'equilibri de quin propòsit té la nostra vida, que està sempre al servei de tota la creació. Això s'ha trencat i les conseqüències les veiem tots. Tant els que creiem en Déu com els que diuen que no volen creure en ell. Veiem les conseqüències i ningú les pot negar. Aquí estem introduint un altre tema en el que no ens hi aturarem, que és el de l'administració. O sigui, l'ésser humà com a administrador de la creació de Déu. Som responsables d'això que ens ha regalat ell, no? Què fem amb això? Què ja ens ha donat? Doncs ara ja sabem més del judici final i de com és... que tenim que anar preparant-nos per afrontar-lo. Gràcies, Joan Carles, per la teva orientació en la comprensió d'aquest tema tan important per a cadascú de nosaltres. I diguem al principi d'aquesta sèrie de debats que estudiaríem la mort i la nostra esperança futura. Fins ara ens hem esplaiat amb la mort, el judici, com podem afrontar aquesta avaluació amb la certesa de lliurar-nos de la destrucció eterna. El proper dia veurem quin serà el destí dels que no hagin aconseguit. Veurem el resultat de la nostra esperança futura. Els que puguem estar allà, això ho veurem el proper dia. No us ho perdeu. Serà una descoberta refrescant enmig de tanta pena i angoixa com les que estem vivint. Així és. Pues, fins la propera. Que passeu uns bons dies i que sobretot no desconnectem de la paraula de Déu i de buscar aquestes bones notícies que ell sempre ens proposa en tots i cadascú dels seus llibres. Gràcies, Joan Carles. Gràcies a l'Edgar també i gràcies a tots vosaltres per estar aquí. Us esperem el proper dia.